vivíem un autèntic idili sàfic. Fins que un dia, sense previ avís... Trifulca a la vista! Trifulca a la vista! No, no és una trifulca, és una pandèmia. He d'anar a complir amb la meva obligació. Oh no, amor meu, amor meu, porta'm una mascareta! Cançons, videotrucades, berenars virtuals, microrelats... Les diferents xarxes han facilitat que l'activisme LGTBI no resti confinat durant l'estat d'alarma. Recuperar la història o bé fer noves reivindicacions. Els objectius han estat molts, però les diferents entitats i espais LGTBI no han volgut restar invisibles durant el confinament. En aquests dies, la invisibilització era un risc i trencar-la un repte. Soc dona, lesbiana, docent, visible i orgullosa. Alhora, s'han denunciat múltiples agressions LGTBI-fobes aprofitant els pocs espais de passeig o compres. De dia, te lo digo en serio, ¿eh? De dia eres todavía más feo. Eres horrible. Tengo 92 horas central. ¿Qué es lo que hacéis ahora que no podéis jalar pollas ni robar? ¿Cómo vivís? ¿No qué? Adelante. Bueno, si antes jalarías pocas pollas, lo feo que eres, y ahora ya... El confinament i l'aïllament social, així com els excessos que s'han detectat, han estat un problema per al col·lectiu i alhora un repte per l'activisme. Que te vayas, cerdo! Ser invisibles, mostrar-se, tenir la capacitat de reinvenció, reivindicació i resposta a una situació que sembla una distòpia i que porta de nou risc a les persones LGTBI, especialment les més vulnerabilitzades. Crear espais de suport mutu, celebrar conjuntament Sant Jordi, reivindicar la visibilitat lesbiana, han estat algunes de les accions. Aunque nadie lo crea, yo fui bello. Te lo juro, fui tierno, encantador, aún complaciente. I les galetes, ella somriu, ja sap la lletra, riu i és feliç, està contenta. Té dues mares, la meva neta. Les fades i les bruixes s'estimen. Han canviat entre elles escombres i varetes. I amb la gent s'ha fet visible poetes, i ha mostrat l'espontaneïtat lligada a les diferents les crides de la comunitat. Con un mañana, un mundo nuevo debe llegar. Cuidar-se individualment i en comunitat, seguir reivindicant drets, donar suport en l'aïllament, crear nous reptes i il·lusions per la sortida... Molts han estat els objectius, moltes les necessitats, moltes les voluntats per superar-ho com a col·lectiu i no recular en drets. Sueña, sueña, sueña tú. Mm-hmm.